Doncs jo des de l'inici, des de la meva relació laboral amb la Universitat de Girona, he començat a donar una assignatura que es diu Destination Branding, el màster que és l'Erasmus Mundus, European Master in Tourism Management, que Erasmus Mundus vol dir que és un màster cofinançat per la Unió Europea i està organitzat per 3 universitats de la Unió Europea. I aquesta assignatura, la veritat és que és fantàstica perquè som estudiants internacionals de tot arreu, ens anem a la Cerdanya a fer un field trip i estudiem o analitzem com una destinació turística es pot posicionar estratègicament segons els seus objectius. Bàsicament és com gestionar la imatge i la reputació d'una destinació. Una altra assignatura que estic també fent és Emprenedoria i Innovació, també a tercer del grau de Turisme de la Universitat de Girona, i és una assignatura ara nova, que han canviat el pla docent, i és una assignatura que em permet realment aplicar nous mètodes, nous mètodes perquè els estudiants intentin ser innovadors, mirem el lateral thinking, el vertical thinking, tot aquest, el design thinking, el design, tot això. I res, aquestes són bàsicament algunes de les assignatures, a part de supervisar estudiants de doctorat i TFGs.